La coalició, entesa per Cardedeu, va fer dissabte al matí el seu acte de presentació. Aquesta candidatura, resultat de la unió entre Iniciativa, Avancem i Moviment d'Esquerres, va reunir a la Biblioteca Marc de Vilalba una quarantena de persones per escoltar les principals línies del seu programa. Després que Ernest Balios presentés els noms de la llista, va ser el torn de les propostes d'aquells qui encapçalen la coalició. Hem de ser capaços des de l'Ajuntament d'impulsar polítiques que creïn llocs de treball, que faci que la gent cobreixi les seves necessitats més bàsiques, per un costat, habitatge, de tindre una feina, i per altra banda hem de fomentar l'economia del poble, fer que creixi. Si al poble hi ha més diners, tothom se'n beneficiarà. Ariadna Sant, gestora cultural i en tercer lloc a la llista, va reclamar la posada en marxa d'un espai polivalent. Per la seva banda, l'advocat Juanjo Torres, de la formació Avancem, va defensar la necessitat d'un pla local d'habitatge que doni resposta a les necessitats socials. També va intervenir-hi Núria Romero, d'Iniciativa per Catalunya i segona a la llista, apostant per uns pressupostos participatius. Un cop presentades les propostes dels candidats, es van formar taules de debat entre els assistents per continuar perfilant el programa polític d'aquesta formació.